año 23 con el problema de los dedos agarrotados de las dos manos. Entonces, es una prueba el del hospital de Terrassa, la cual me la anularon. Me mandaron a la Cruz Roja de Barcelona, a la calle Córcega. Estuvimos allá. Después esas pruebas se ve que eran incompletas y me las repitieron al hospital de Terrassa más completas. Después tenía visita con la traumatóloga Martínez. Yo también me llamo Manuel Martínez Pérez. Digo, tengo el gusto de conocerla. Pongo diante de la visita, me la anula. En el 25, otra visita con la traumatóloga y me la anula. Entonces, me visitó el doctor Javier Codas Campuzano, una maravilla de doctor, me hizo las pruebas todas y el día 16 de junio tuve una prueba una visita en el hospital de San Lázaro. Entonces me mandan un mensaje al poco tiempo de que el 18 de noviembre de este año, de 25, tiene visita con el neurólogo, el doctor Javier Codas Campuzano, la cual el 13 de octubre me la anula. Entonces hemos hecho dos reclamaciones y el 18 de octubre, día de visita, me presento allá, el doctor no estaba y entonces en reclamaciones la chica me tomó los datos, dice te voy a programar en programación la visita. Cuando llegué a casa miro el móvil y sí, me dio la visita para el 28 de enero del 26, con lo cual me la han ampliado otros 71 días más. Y tengo mi duda al respecto si cuando llegue el día de la visita me van a visitar y solucionar el problema. Porque la verdad, no tengo fuerza ni para afeitarme, ni para ducharme. El comer me cuesta trabajo. Depende totalmente de mi señora. Digamos, me tiene que abrochar botones de toda la ropa, inclusive las cremalleras. O sea que la verdad, estoy muy dolido con el hospital de Terrassa, porque me siento igual que la mujer de Andalucía con el cáncer de mama. Vais de cara a la privatización, a que os demos dinero a los sinvergüenzas de siempre. Y empecé a cotizar a los 19 años a la Seguridad Social, con lo cual... Bueno, mi nombre es Francisco José Pérez Martín, tengo 34 años y bueno, lo que pienso sobre el tema de lo que es la sanidad o el cómo nos atienden y demás, pienso que entre cita y cita, por ejemplo, se demora muchísimo en cuanto, por ejemplo, cuando son citas psicológicas, psiquiátricas o, por ejemplo, el tema de cuando vamos a urgencias. Siempre está abarrotado, siempre hay una cola de espera que, bueno, te puedes llegar a esperar 3-4 horas y creo que deberían de reforzar esos turnos con personal, que yo creo que eso es lo más importante. Si tenemos algo de personal, pues al fin y al cabo podemos atender a más personas i pues... Les 12:15 del migdia, fa més de 20 minuts que ha arribat al cap de Sant Llàtzer i després d'aquesta propaganda que fan del centre d'integració, aquest és el resultat. Això és la cua que hi ha fins a arribar a la capçalera. Hi ha moltes persones assegudes, tant com poden, perquè igual venen a urgències i no hi ha ni cadires per seure. Tothom fa com que no se n'enterés, però sembla ser que més aviat ens estan prenent el sistema sanitari públic. Si no hi posem alguna cosa del nostre cantó, ens trobarem que un dia venim i ens donaran una... Hola, aquest vídeo és per denunciar la gestió de ginecologia de la Mútua de Terrassa. Fa un mes que no em trobo bé, que tinc símptomes molt forts i fa un mes que no faig esport. Hi ha hagut aquestes últimes setmanes se m'ha empitjorat i hi ha hagut dies que, des de fa 4 dies que no puc anar a treballar. Inclús no puc estar de peu perquè si em poso de peu se m'empitjoren els símptomes. Fa diferents setmanes que estic anant a urgències. A urgències em diuen que m'ha de portar un especialista. L'especialista em va donar hora pel maig. Avui som 30 de març i totes les vegades que he anat a urgències m'han dit que això no pot esperar fins al maig. Vaig trucar al 068 diverses vegades. L'última vegada que hi vaig trucar em van dir que si no estava conforme amb la mútua, que provés d'anar a un altre municipi perquè em donessin una solució diferent. Vaig anar a l'Hospital de Terrassa i em van dir el mateix, que això ho ha de portar un especialista. Llavors, quan he trucat diverses vegades
i en concret l'última vegada perquè m'avancin l'hora, em diuen que no me la poden avançar perquè van saturades, que en tot cas, si tinc dolors, vagi a urgències. Llavors, no hi ha ningú que m'estigui portant el cas, però tothom és conscient que jo d'aquí al maig no puc. Hola, soy Josefa Barba. Quiero denunciar públicamente el maltrato que vengo recibiendo durante más de 7 años por la pésima gestión en el Consorcio Sanitario de Terrassa. Creo que la situación lo requiere. Hola, nada, que el CAP está fatal, quitan hay medicamentos a enfermos crónicos, te engañan, porque te dicen una cosa y luego es otra, y bueno, ¿qué decir? Hace 23 años operaron a mi señora de un cáncer de colon en el hospital de Terrassa. Posteriormente hubo un seguimiento correcto, muy correcto, pero a partir de que nos hemos derivado a la mutua, el año pasado la derivaron que tenía que hacer una colonoscopia y llevamos ya con 2 años esperando que se la hagan. Entonces, si pasara algo, como yo le estoy diciendo a los señores de la mutua, que hago responsable a CatSalut y a la mutua. Bueno, venim aquí a defensar la sanitat pública de Terrassa. No volem la privatització ni de Mútua ni de CST. Necessitem, com a ciutadans, l'atenció sanitària. És una necessitat, és una urgència, que les coses millorin, que hi poseu els recursos necessaris, les administracions corresponents, i que és un dret que tenim les persones des que naixem fins que morim. I remarcaria les situacions en els casos de l'atenció sanitària pediàtrica, personalment pel cas del meu fill, que va morir fa uns anys i no va ser atès com calia, i recarcaria sobretot la necessitat urgent que hi ha a la ciutat de Terrassa. A nivell poblacional són la tercera ciutat més gran de tota Catalunya i no tenim cap recurs sanitari pediàtric, d'unitat de pal·liatius ni de malalties minoritàries. El CESMIG funciona molt malament, hi ha molta gent patint i la sanitat pública és un dret que tenim tothom i cal acompanyar la gent a no patir. Si us plau, no a la... Fa temps que les AFAs de Terrassa i les famílies organitzades de Terrassa i també arreu de Catalunya demanem un canvi radical a les polítiques públiques d'atenció sociosanitària i socioeducativa també arreu del territori. Un dels punts més importants de les nostres reivindicacions és l'increment de la capacitat d'atenció dels dispositius del CESMIG, els Centres de Salut Mental Infantil i Juvenil, i del CDIAP, dels Centres de Desenvolupament i Atenció Precoç, bàsicament per millorar el que és l'atenció de salut a infants i joves en l'àmbit de salut mental. Són serveis que fa molts anys que es troben saturats. De fet, el 2022 la màxima responsable del Pacte Nacional de Salut Mental ja va descriure la situació com una d'emergència, la situació a Terrassa. Fa anys que s'espera un emplaçament físic per un nou servei de CESMIG, de Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil. No hi ha manera. Això té un impacte molt important i molt greu, lògicament, a la salut mental dels infants i joves i també al seu desenvolupament, a la seva activitat escolar, a la seva capacitat d'aprenentatge i en definitiva, al seu desenvolupament psicosocial i, per tant, té un impacte molt gran en el futur col·lectiu. A més, s'afegeix que les llistes d'esperes i la falta de capacitat de resposta i atenció en aquests àmbits a infants i joves
té un impacte desigual segons la condició socioeconòmica d'aquests infants i joves i les seves famílies. Hi ha un biaix de classe claríssim, perquè al final el que passa quan tu ets una família i tens un fill o una filla que necessita una atenció que el sistema sociosanitari no és capaç de proveir, els recursos que puguis tenir t'empenyen cap a la sanitat privada i, per tant, les llistes d'espera es van configurant segons la capacitat econòmica de les famílies per fer-hi front amb recursos alternatius, és a dir, doncs, privats. Això fa tants anys que passa que és difícil no veure-hi una agenda econòmica neoliberal que bàsicament debilita, ja sigui per desídia, ja sigui per voluntat expressa, els serveis públics, i per tant és important que les associacions de famílies i les famílies organitzades continuem batallant perquè els serveis públics, en aquest cas en sanitat, però també en educació, siguin una prioritat. Què ha facilitat que arribem fins aquí? Quina manera de fer calés! You done me wrong, babe. You're gonna be sorry someday. Com podem frenar aquesta corrupció i quina és la recepta? La lluita i defensar els nostres drets. Trabajo. No quiero endeudarme más de lo que ya estoy. Me estoy curando yo mismo la herida. Limpio la carne con mucho cuidado. Este es Adam. Dios. Parece serio. Claro.